On piquen els nens, molt bé! Mira la Mercè! Mira! Traiem la pell! A veure, molt bé! Molt bé, Isolda! Això has fet tu? A veure, ara l'apretarem aquí amb la maneta, a veure. Oita, agafa un trosset, fort, agafa un trosset, com jo. Agafa un trosset. I ara l'apretem ben fort, a veure, com l'apretem. Fort, així, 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 oita. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Hola, no passa res, eh. Escolta'm, un mocador, perquè aquest nen... Mira, tens un mocador. Vale. Vine, Martina. Vine, carinyo. Vine. Vine aquí, la Martina. Oita, què tenim aquí, Martina? Escolta, a la Martina li ha agradat abans quan l'han tastat. A veure, una mica la boca. No em vols una mica, Martina? No em vols una mica.